Thank you.
El que passa que m'ha afegit la Maite ara, eh? Vull dir que... Maite, després, aniries tu després d'en Sant Martí, tu i després clau ell. Ho faria així, no? Bona nit a tothom. Si us sembla, procediríem a fer l'acte de presentació de la 15a monografia de la Seu de Barcelona del Museu d'Arqueologia de Catalunya, que va sobre el jaciment ibèric de Calaceit. Dir que una mica la composició de la taula, després ja us anirem parlant, després d'allò donaria la paraula al doctor Joan Sant Martí, després a Rafael Jornet, finalment, bueno, finalment no, prèviament a la Maite i finalment a l'alcalde de Calaceit, una mica l'acte seria aquest. Jo només us voldria dir quatre coses, és una mica la satisfacció d'aquesta casa per haver tornat a recuperar la monografia del Museu d'Arqueologia de Catalunya de la Seu de Barcelona. Una mica també donar les gràcies al Rafa per la feina que ha fet d'actualitzar una tesi per fer-la publicable. També agrair molt a la Núria Molies perquè realment ha tingut cura de l'edició i ha fet un bon treball, per tant també merci a la Núria. Al doctor Joan Sant Martí també perquè ha sigut el director de la tesi i ha fet un seguiment també profús de l'obra, per tant és agrair una mica a tothom. També content no tan sols per recuperar aquesta sèrie, que això ja és una línia política que estem fent de recuperar les publicacions. No hem recuperat el to pressupostari que teníem abans, però anem intentant recuperar una mica, aixecar una mica el cap, no? Perquè es va passar una etapa negra que van desaparèixer bona part de les publicacions i ara estem intentant recuperar-les. Sabeu que ja fa un any van presentar la revista Empúries, que també portava pràcticament, si no mal recordo, el 2009 sense sortir. A començaments d'any tornarà a sortir el següent número de la revista d'Empúries, per tant estem fent una tasca de recuperació també de cara a començaments de gener presentarem el catàleg de l'exposició de la Draga i també presentarem una sèrie de guia sobre els jaciments de la ruta de Rupestre, concretament Sèquies, responent a cada un dels pobles ibers que hi ha a Catalunya. Per tant, hem fet una intensa recuperació de publicacions, això és una cosa que ens satisfà una mica. També a nivell de recerca, jo crec que estem recuperant una mica el to que havia tingut el MAC. Esperem que això s'acabi consolidant, han creat una unitat de recerca per potenciar tota aquesta àrea, però a més jo crec que el que sí ens omple de satisfacció és el tema d'aquesta monografia, vull dir que recuperar la sèrie monogràfica a partir del jaciment de Calaceit per nosaltres és un motiu important, perquè és clar, tots sabeu que Calaceit és un jaciment emblemàtic, que a part del Joan Cabré, que l'havia excavat, intervé molt directament el que havia estat el primer director d'aquesta casa, Pere Bosch i Impera. Per tant, en certa manera, també és recuperar aquesta tradició republicana que havia tingut aquesta casa, vull dir, d'una mica manera feble, però sí connectant-nos en aquesta realitat que hi havia hagut. Per tant, per nosaltres, recuperar aquesta monografia és una cosa que ens omple de satisfacció. I jo ja no us voldria dir res més, perquè el meu paper és bàsicament protocolari, i ara sí que agrairia a en Joan Sant Martí, que tots el coneixeu, catedràtic de Prehistòria i Història Antiga de la Universitat de Girona, membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans, vinculat a la Universitat de Chicago i a la Universitat de Montpellier, director del grup consolidat de recerca sobre arqueologia clàssica, protohistòrica i egípcia, i ja paro, Joan. Però sí que crec que és un dels referents més internacionals de la nostra arqueologia, també, i això sí que també ho hem d'esmentar, també director d'una de les missions importants a l'Àfrica, Tunísia concretament, que és la missió del Tiburus. Per tant, jo crec
que, a més de director de la tesis i del treball d'en Rafa, jo crec que és una persona, un arqueòleg, en el màxim reconeixement que tenim. Per tant, agraït que ens acompanyi avui en aquesta taula i, per tant, jo li passaria la paraula amb ell directament. Joan, quan vulguis. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Quan els amics parlen dels amics, doncs passa això, no? Que s'exagera, que es diuen coses, en fi, que van bastant més enllà. Res. Penso que la major part d'arqueòlegs que treballem al país ens considerem simplement això, treballadors de l'arqueologia, i després la vida ens pot portar per uns camins o per uns altres, però no gran cosa més, però en fi, gràcies de tota manera. Però vaja, no estem aquí per parlar de mi, per descomptat. Tampoc en realitat estem per parlar del Rafael Jornet, sinó del seu llibre, que no és ben bé el mateix. Però jo voldria dir-ne alguna cosa, perquè en fi, jo aquí estic, com deia el doctor Rueda, doncs, una mica pel fet de bé dirigit aquesta tesi, transformada després en llibre, però també us he de dir ben sincerament que si totes les tesis fossin tan fàcils de dirigir, doncs no tindria cap mena de mèrit, perquè feina de direcció el doctor Jornet n'ha necessitat ben poca, si és que n'ha necessitat alguna. A banda que també us he de dir que molts altres col·legues seus i meus i amics també han fet una mica aquest paper de direcció. Per què no costa gens dirigir la tesi del nostre bon amic? Doncs perquè és un professional perfectament format. No estem parlant d'una persona que hagi acabat els estudis fa un o dos o tres anys, fa molt temps que es dedica a l'arqueologia, que ha perseverat en la carrera d'arqueòleg i que, per descomptat, ja a la ratlla de la quarantena, doncs, ha assolit una maduresa professional que fa que el que jo, fins i tot d'altres, li puguem dir, doncs, sigui més aviat conversa entre amics, discussió entre col·legues, que no pas una discussió, una direcció en el sentit estricte de la paraula. Per tant, bueno, jo això volia remarcar-ho. I també volia remarcar que, per tant, vull dir que és un treball molt autònom el que ell ha fet, no? I també volia remarcar que és un treball que té el gran mèrit d'haver-se fet, doncs, una mica al marge del món acadèmic. És a dir, en Rafael no ha seguit el patró clàssic d'acabar els estudis, fer una tesi, aconseguir una beca, i a partir d'aquesta beca predoctoral aconseguir fer una tesi. No, ell s'ha guanyat la vida com a arqueòleg, però com a arqueòleg militant, com a arqueòleg de camp, des del principi. I aquesta tesi ha vingut una mica a més a més. Molta gent no estima que això sigui necessari, és a dir, segueix amb la seva carrera professional al marge del món acadèmic, més o menys en contacte amb aquest món acadèmic, però sense d'alguna manera integrar-se. En el cas de Rafael Jornet, doncs, ha estat diferent. Bé, per tant, jo penso que això era una qüestió que calia dir. Ara, de tota manera, és cert, estem aquí fonamentalment no per parlar d'ell, com a persona o com a trajectòria professional, sinó per parlar específicament d'aquesta obra. Hi ha moltes coses que se'n podrien dir, jo no em vull allargar particularment. La primera, crec, i ja s'hi ha referit el senyor director del museu en el seu moment, és la gran vinculació d'aquest jaciment amb el Museu d'Arqueologia de Catalunya, amb l'Institut d'Estudis Catalans, amb la figura del pare fundador, Pere Boiximpera. Jo diria que d'alguna manera gairebé tanquem el cercle. Un cercle iniciat, o una trajectòria, si voleu,
iniciada l'any 14, si no vaig errat, o sigui, fa ja una mica més de 100 anys, arran d'aquell gran projecte de l'Institut d'Estudis Catalans al Baix Aragó, un projecte que va ser possible pel fet de que l'Institut comptava amb uns fons per fer recerca arqueològica en territoris de parla catalana, però fora de Catalunya, o fora de la Catalunya administrativa, segons ho vulgueu veure. Això és el que va permetre les campanyes d'excavació a Mallorca de Colomines, el que va permetre alguns treballs al nord del País Valencià i el que va permetre els treballs a la zona del Matarranya, que són treballs molt importants, com tots segurament sabeu, i una mica fundacionals de l'arqueologia ibèrica del nostre país. Diguem que Bosch, Cabré, que també ha estat mencionat, com és lògic aquí, perquè va portar una gran part de les excavacions, van fer bé el treball que era propi de l'època. Això no va culminar amb una gran publicació detallada de les restes tan extraordinàries fetes a Sant Antoni i en altres jaciments de la zona. Això es va publicar fonamentalment a l'anuari de l'Institut d'Estudis Catalans, una forma doncs, més aviat limitada, i després hi ha hagut, això sí, diferents investigadors que han fet treballs parcials a partir dels materials recuperats en aquestes campanyes de l'Institut d'Estudis Catalans. Treballs que estan molt bé, però que són, com deia, molt parcials. I, sobretot, treballs que s'han orientat fonamentalment a l'estudi de materials, ceràmiques d'importació, ceràmiques ibèriques, però que de cap manera, doncs d'alguna manera, pretenien anar més enllà a la reinterpretació global del jaciment. El treball d'en Rafael Jornet és precisament una mica la inversa d'això. És abandonar la idea d'aquest tipus de material o l'altre, de la peça per la peça, sinó agafar el conjunt de la documentació i intentar fer la interpretació global del jaciment de Sant Antoni, per començar, i més enllà d'aquí, una interpretació global del poblament de tota la zona, cosa que ell és una persona que ho pot fer doncs, gràcies precisament a la seva bona formació. Esclar, això a la vegada és molt important pel Museu d'Arqueologia de Catalunya, el que ens esmentava ara fa un moment el doctor Rueda. Per què? Perquè aviam una de les obligacions dels museus, que no vol dir que sempre es puguin complir, però una de les obligacions dels museus és la publicació dels seus fons. Aquests eren fons que només havien estat publicats parcialment. No he d'oblidar aquí que, a més dels fons del museu, totes les restes de Sant Antoni conservades en altres institucions doncs, també estan incorporades en aquest llibre, però esclar, no cal no oblidar que el lot fonamental, el lot més gran, és el que es conserva al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Per tant, el que tenim aquí, d'alguna manera es pot considerar com el treball definitiu sobre Sant Antoni de Calasset. Per això us deia que és una mica com un cercle que es tanca, o com va arribar finalment al punt final d'aquesta trajectòria. Treballs començats fa més de 100 anys, que d'alguna manera han tingut una repercussió important en els estudis ibèrics, però sense que ningú pogués veure el conjunt de la documentació, ara ho tenim aquí recollit. Això és, en definitiva, l'objecte últim de qualsevol recerca arqueològica, o com a mínim el primer objecte últim, que és publicar tota la documentació. Doncs aquí ho tenim poc més de 100 anys abans. Ara, si jo digués que aquest és l'únic mèrit
que és un gran mèrit. Però si digués que és l'únic mèrit d'aquest treball, doncs la veritat és que l'estaria devaluant extraordinàriament, perquè el que tenim aquí és una obra que va molt més enllà de la simple publicació de l'evidència arqueològica, de les plantes, de les seccions, dels materials recuperats. És un treball que realment es planteja la discussió en termes històrics i sociològics de la informació recuperada a Sant Antoni de Cabassell. Amb totes les dificultats que això suposa, tenint en compte que es tracta d'una excavació feta fa 100 anys, començada fa més de 100 anys, perquè pensin que els mètodes utilitzats pels excavadors de l'època no eren els actuals. La qualitat de la documentació era molt diferent. Bona per l'època, cal dir. No oblidar que Boix i Impera va introduir aquí la metodologia que ell havia après a Berlín en la seva etapa d'estudiant i diguem que en aquella època era perfectament correcta i perfectament moderna. Però haver de reinterpretar 100 anys més tard el que van fer uns antecessors en aquell moment, treballant d'una manera diferent, documentant d'una manera diferent, doncs no és tasca gens fàcil. És molt diferent fer-ho així que no pas amb les excavacions pròpies, les moltes, que el mateix doctor Jornet doncs té entre mans, que fer-ho a partir d'aquest tipus de resta. Per tant, això té un mèrit extraordinari, perquè és plantejar hipòtesis de caràcter sociològic, de caràcter històric, a partir d'una documentació que realment demana de l'investigador doncs, una aportació molt gran d'imaginació en el sentit positiu de la paraula. No hi ha recerca sense imaginació, la capacitat de formular hipòtesis, això és imaginació. Doncs una gran quantitat d'imaginació, si volen, diguin una imaginació científica, i una gran perseverança i capacitat de relació entre els diferents elements que ha tingut vocació d'estudiar. Llavors, aviam, perquè vostès es facin càrrec, si tenen el llibre a les mans, que no ho sé, però perquè vostès se'n puguin fer càrrec fàcilment, si agafen la pàgina 45... Falta que ho trobi jo. Doncs, sí, si agafen la 45 i la 54, 55, doncs podran veure... Ah, si agafen la 54 i la 45, i 55, aquesta, aquí ho tenen, amb una sola... Vostès de seguida podran veure la distància enorme que separa el treball, tal com el van deixar els antecessors, els predecessors d'en Rafael, i tal com ho ha deixat ell. A la part dreta tenen la planta de bosc, de cabrer... Què és el que tenen? Un conjunt del que ells denominaven departaments, que són cadascun dels espais delimitats per quatre parets. Si s'ho miren a l'esquerra, tenen les cases, les unitats funcionals, les unitats domèstiques, que ha estat possible distingir gràcies al treball que ha fet en Rafael. Analitzant les planimetries antigues, pensin que el poblat, després de diferents restauracions, ara és bastant difícil veure les relacions entre parets. Analitzant planimetries antigues, les planimetries de bosc, analitzant els materials que, segons les memòries d'excavació, hi havia en cadascun d'aquests recintes, intentant entendre la lògica de la circulació dins de l'assentament i de la circulació entre els diferents recintes, els departaments aquests de Boix i Impera. D'aquesta manera és com s'ha arribat a aquesta planta que tenen aquí. I això per mi és una de les aportacions realment fonamentals d'aquesta tesi. Perquè aquí passem de la mera documentació d'on s'ha trobat cada cosa a la real interpretació de qui vivia en cadascun d'aquests espais. I no solament de qui vivia, sinó
de quines relacions socials s'establien entre aquestes diferents cases. Fixin-se que són totes molt grans, això ja fa entendre que aquest és un nucli important, a banda d'altres coses, com diferents aspectes de la cultura de material, sobretot els materials d'importació. Però vostès tenen aquí un exemple clar de com és possible passar de la mera documentació dels objectes i de les parets a comprendre realment, o, si més no, a formular hipòtesis ben fonamentades sobre quina era l'organització social dins d'aquest assentament. Això jo penso que per si sol ja defineix la gran qualitat d'aquest treball. I també el que us deia al principi, permet veure l'obra d'un investigador doncs, en plena maduresa, algú que realment durant molts anys ha estat treballant en diferents jaciments, intentant comprendre diferents jaciments, diferents excavacions, diferents naturaleses dels assentaments, per tal de tenir aquesta imaginació científica que porta a resultats com aquests. No us sorprendrà veient doncs, aquesta planta, la hipòtesi de l'autor, segons la qual Sant Antoni de Calaceit és la seu de, diguem-ne, la cúspide, l'elit, el segment social superior de la societat ibèrica, de tota la zona que s'estudia també en aquest treball, encara que a un nivell inferior, com és natural. Perquè això va més enllà. Aquí tenen l'estudi de Sant Antoni de Calaceit, però també el poblament ibèric de les comarques de Matarranya i de la Terra Alta. Això és una anàlisi que intenta correlacionar aquest gran jaciment amb la resta d'assentaments coneguts a través, en bona part també, de les campanyes antigues de l'Institut d'Estudis Catalans, però també a través de les més recents, realitzades en diferents jaciments, i del treball de prospecció, o si més no, de reconeixement que el propi autor ha fet en molts jaciments de la mateixa zona. Això és el que li permet proposar un model de relacions socials jerarquitzades per aquest territori, intentar formular una hipòtesi sobre una societat dominada per una aristocràcia, però amb uns patrons d'assentament, amb unes formes d'organització en l'espai que són molt diferents de les que es documenten en altres zones, com la que estem ara aquí. Bé, jo no us hi puc dir massa cosa més sobre aquest treball, en fi, en podríem parlar molt, però ja entraríem en nivells de detall que segurament no s'escauen amb aquest tipus d'acte. Jo que voldria concloure, doncs, simplement dir, no pot ser d'altra manera, que aquest és un treball molt ben fet, un treball que, com es deia abans, quan el país estava més aïllat, doncs, que podria anar a qualsevol universitat europea, un treball de qualitat internacional, molts mèrits afegits per la dificultat de fer-lo, perquè no és un treball senzill, i per la importància, diguem-ne, que té per la història de la recerca del nostre país. Pel que us deia al principi. Amb això, diguem que hem tancat una etapa, no definitivament, perquè aquí encara hi ha molts materials a estudiar de la resta de jaciments del Baix Aragó, però com a mínim hem començat a tancar una etapa iniciada fa ara més d'un centenar d'anys. Bé, espero que no haver-vos avorrit excessivament i que això doncs, us permeti afrontar, si ho desitja amb la lectura d'aquest llibre, doncs, sabent com a mínim quina és la meva opinió. Moltes gràcies per l'atenció.
si us sembla, passaríem la paraula a l'autor per si ens vol matisar o ampliar alguns comentaris. Recordar que també és professor associat de la Universitat de Barcelona i allò que deia el doctor Sant Martí sobre el seu treball de recerca, diria que ell i els seus companys de l'empresa ROC es podem trobar el seu rastre des de Tivisa.2. Per tant, déu-n'hi-do, eh? Rafael? Bé, bueno, gràcies per la vostra assistència. Bueno, una mica li prenc la paraula al doctor Joan Sant Martí, quan fa molts anys que et coneixen la gent, també diguéssim que exageres molt les coses, no? Diguéssim que gràcies per la trajectòria, diguéssim, que és lligada a la nostra professió, que la intentem desenvolupar el més bé que podem, no? I llavors, doncs bé, s'agraeix tota la relació, diguéssim, que has fet sobre la meva persona i sobre el treball, que tampoc voldria afegir res més. És un llibre que ja l'any 2012, al Congrés d'Ibers de l'Ebre, que es va fer al Canyís, Núria Rafel ja comentava un aspecte important de la recerca arqueològica a Matarranya, al Baix Aragó, en definitiva al curs inferior del riu Ebre. Hi ha una gran mancança de coneixement en el poblament ibèric lo que és a partir dels segles V i fins a la romanització en aquell territori. Generalment es coneix moltíssim el món preibèric, el segle VII, el segle VI, es coneix sobradament, hi ha molts estudis, hi ha excavacions recents, i quin problema tenim els arqueòlegs quan ens endinsem en la interpretació històrica, social, arqueològica d'aquest territori, que no hi ha excavacions recents, no, apenes n'hi ha en l'ibèric ple, a partir del segle V, segle IV, segle III, tenim un hiatus importantíssim. I Pierre Moret, en un altre llibre important per al coneixement de la cultura dels ibers del Matarranya, precisament és Iberos del Matarranya, és un llibre espectacular, molt, molt ben fet, i que precisament ell agafa diferents parts de diferents excavacions recents, però són sondejos practicats a jaciments molt concrets. Llavors no hi ha com un seguit en la recerca i documentació i excavació intensiva d'algun d'aquests nuclis ja descoberts per l'Institut d'Estudis Catalans. Són excavacions molt puntuals. I ell marca i matitza que hi ha un gran hiatus en aquest moment perquè no hi ha excavacions ni hi ha jaciments excavats en la totalitat d'aquest jaciment. Doncs bé, diguéssim que una de les meues pretensions va ser precisament mirar, tot i no poder excavar un jaciment, perquè no l'hem pogut excavar, però almenys agafar un jaciment que ja ha estat excavat, com és gran, de Sant Antoni de Calaceit, i revisar-lo i presentar-lo per a que serveixi de base precisament per a intentar suplir aquest hiatus, que els diferents excavadors, arqueòlegs, tinguin els materials a l'abast, dibuixats amb criteris moderns, actuals, científics, per a que sigui paral·lelitzable i per a desenvolupar a partir d'aquí futurs estudis, perquè això diguéssim que ha de ser un impuls per a poder acabar de conèixer molt millor el gran patrimoni arqueològic que hi ha a la zona del Matarranya, perquè és molt nombrós i parcialment desconegut. Llavors, diguéssim, aquí hi ha l'ibèric ple, tan mancat que hi fèiem referència, almenys en el cas de Sant Antoni de Calaceit. Està a l'abast de tothom i a nivell tipològic es plantegen també una seriació tipològica dels materials que hi ha en aquest moment a la zona del Matarranya Baix Aragó, i aquesta era, diguéssim, la meva pretensió de poder intentar posar a l'abast dels arqueòlegs aquesta documentació que estava guardada aquí. I bé, diguéssim que aprofito arribat a aquesta conjuntura, que molt agraït
al Museu d'Arqueologia de Catalunya, perquè, com aquell que diu, m'heu vist créixer aquí. Porto venint des de que portava cabell llarg. Uns 10 o 12 anys ha sigut la gestació d'esta publicació. No sempre a temps complet, evidentment, abans ho apuntàvem, no? Jo, a part, diguéssim, me guanyo la vida com a arqueòleg, com moltíssims companys que esteu aquí, que ens hem de sobreviure de l'arqueologia, i en moments de lucidesa intentes embrancar aquests projectes personals, no? I el qual, diguéssim, tot i tardar, doncs m'han anat acollint aquí com si fos la meva casa. Llavors, esdevenint este museu, el Museu d'Arqueologia de Catalunya, com un centre en el qual també es fa recerca i es facilita moltíssim la recerca. A més, en el meu cas, estic molt agraït perquè, diguéssim, m'ha facilitat enormement la faena, tot i vindre moments molt separats. Però això m'ha permès conèixer molts directors, com l'últim que he conegut, Manuel Reda, i impulsor d'esta publicació. Moltíssimes gràcies, de cor, perquè he pogut veure la llum, no, aquest treball, que és, diguéssim, un treball que porto tant temps fent-lo, no? Llavors, bueno, sempre és un orgull, no, que surti a la llum. No sempre comptem en aquesta ajuda, però bueno, també voldria agrair a tu, Núria, Núria Molist, com a coordinadora editorial d'este llibre, que també has sofert aquestes avant i vingudes meves, no? Llavors, moltíssimes gràcies per la teva ajuda, i, bueno, i el Jordi Callís, l'editor també, que he conegut últimament, però també voldria agrair altres directors del museu, no? Com el Xavier Llobera, i en el seu moment, que em van atendre molt bé la Carme Rovira i el Ramon Bussó. També vaig coincidir amb la direcció del Pere Izquierdo, també li voldria agrair les facilitats que m'heu donat. I sobretot també li volia agrair a Núria Rafel, també va ser directora, o sigui, mira, si tinc recorregut jo per aquesta casa. Perquè, a més, Núria Rafel no només, diguéssim, que va facilitar, diguéssim, el treball, no?, dins d'un estrictament, sinó que hem tingut sempre una dialèctica interessant a l'hora de plantejar aspectes més científics del treball. Va ser també membre del tribunal de la meva tesi. Llavors, he corregit també segons quins aspectes, no?, que se'm va comentar en aquell moment. Llavors també, diguéssim, que ha sigut encoratjador també veure que gent d'aquest nivell et vagi dient també que ha de sortir, no t'ho deixis, no? En aquest sentit, cert que val la pena sempre que et feguin alguna picadeta a l'esquena per anar al final, que surti, no? Tard, però ha sortit. I bé, també evidentment a la resta de membres treballadors del museu, l'Àngels Casanovas, que ha facilitat en aquesta publicació part important de l'arxiu documental, les fotografies, que també és molt interessant poder comptar amb l'arxiu. És una època en què es pot considerar l'inici de la fotografia com a element de registre arqueològic. Llavors hi ha molt arxiu fotogràfic en el qual podem comptar en aquesta publicació. Les diferents estances, elements, materials, no tots, però que parcialment també estan dintre de la publicació i que és interessant veure tot aquest gran volum, no? Llavors, diguéssim, això ha sigut també, és la col·laboració de Àngels Casanovas i del Juli Martínez també, que és qui ha anat sempre ajudant a localitzar aquella fotografia que a mi se m'havia capficat al cap, ha de sortir aquesta, doncs vinga, a buscar-la. Llavors, bueno, diguéssim que tot ha sigut amabilitats en aquest sentit. També el fons documental que hi ha en aquest llibre està acabat, està format per els diaris d'excavació del Boix Impera, les fitxes dels materials de l'Institut d'Estudis Catalans, llavors, diguéssim, els anuaris en els quals desenvolupaven després i plasmaven físicament els resultats, hipòtesis, llavors, diguéssim, això han ajudat moltíssim també a l'hora de fer les interpretacions que
com diria el Joan Sant Martí, tants anys es van perdent molta informació. Llavors, he de dir que tenien un registre arqueològic boníssim, molt bo, que es pot esperar si estàs parlant de l'any 1915 i 1916. Realment és un estudi que es plantejava de forma rigorosa, amb conceptes d'estratigrafia, diferents capes de terra. Això m'ha permès poder localitzar fins i tot fases baix imperials i fins i tot alguna fase visigoda d'aquest jaciment, en què no se tenia constància. Llavors, bueno, diguéssim que tot això, el mèrit meu és endreçar una feina molt ben feta, que es va fer amb aquestes excavacions del Institut d'Estudis Catalans i també del Joan Cabré, a través dels facsímils i els dibuixos amb aquarel·les que ell tenia i que m'ha permès identificar perfectament les peces arqueològiques, els dibuixos amb aquarel·la de Joan Cabré i la recinte per ubicar-los on toca. No? Llavors, diguéssim, ha sigut una feina maca en aquest sentit, no? Poder esbrinar la contextualització, no? Perquè he vist autèntiques... a mi que m'agrada el dibuix arqueològic perquè les peces estan totes dibuixades, les 450 peces estan dibuixades totes per mi també, per això m'ha costat tant. Llavors, ara el dibuix, veure aquells dibuixos de Joan Cabré era espectacular, amb aquarel·la, amb uns detalls perfectes que m'ha permès, m'ha facilitat molt la feina a l'hora de contextualitzar aquests materials. Llavors, volia agrair a l'Agnès Lupion, a la biblioteca, la facilitat de poder comptar amb aquest arxiu, amb aquestes fonts documentals, no, que sens dubte han sigut vitals per a la contextualització de tots aquests materials. I bé, volia agrair també a altres treballadors de la casa, com el Jordi Principal, evidentment dubtes que un té també, que sempre s'ha interessat pel treball, sobre aquells vernissos negres d'època helenística, no? Que dius, bueno, això serà roses, no serà... Bueno, sempre he estat allí per a pegar-me un cop de mà, llavors he tingut bons padrins en aquest sentit. Bueno, Isabel Moreno, la Montserrat Manassac, Jordi Jiménez i el Raül Balsera, que m'han ajudat també, proporcionat materials físicament, compartit espai, llavors no volia oblidar-me de ningú, és així. Però diguéssim que un cop acabes el llibre, vale, que sí, han fet referència al Boix Impera, Joan Cabré, però entre aquestes excavacions i les primeres publicacions fins a l'actualitat ha vingut diferents síntesis a posteriori. Potser la més significada és la de Francesca Pallarès, l'any 1965, fa 50 anys, diguéssim, que gairebé 51 anys de que va sortir la primera monografia, però això sí, no amb la globalitat de tot el material, però bé, ha sigut una font d'ajuda important, poder disposar, diguéssim, d'una primera ordenació d'aquest material, però sobretot volia destacar personalment, perquè els arqueòlegs que llegireu aquest llibre us sonarà moltíssim algunes conclusions i que són coincidents en aquest sentit amb l'Enric Sant Martí. Sobretot em refereixo a una publicació de l'any 84 de l'Arqueologia Espacial, que de fet es diu així, esta publicació, Observaciones acerca del poblado ibérico de San Antonio de Calaceite en relación a su funcionalidad rectora en su área de influencia. Realment, quan acabes el llibre, dius, ostres, sense les dades que jo he disposat, realment concloem moltes coses. Igual, sobretot, un és la cronologia. Ell ja apuntava que este jaciment era creat al segle VII abans de Crist. Es va oblidar la gent que no, diguéssim que és un tipus de debat que va quedar com estèril, doncs, bueno, a través d'uns materials s'ha pogut, bueno, diguéssim, no he inventat res, senzillament donar unes proves més fefaents d'aquestes teories, no? Aquesta hipòtesi que realment existia. Després també aquestes mostres de jerarquització o de jerarquització territorial que fa aquest jaciment, ja ho comentava també Enric Sant Martí, llavors diguéssim que, bueno, podreu trobar tots els estudis que hi ha aquí. Ha sigut una voluntat de sintetitzar una llarga literatura científica,
I això és molt difícil, o sigui, tens a l'abast moltes coses, però també és molt difícil poder, diguéssim, conjugar-les totes, no? Aquesta és la voluntat, no? Llavors, bueno, destacava, Rixenberg, que a més també va ser la primera, el primer conservador que es va posar en contacte amb mi i que vam fer els primers tet-a-tet per entendre'ns, no? Llavors, bueno, també volia comentar-ho i que realment de l'any 84 ja s'apuntava a algunes tesis que jo he trobat també encara amb molt més material estudiat. Bé, no volia tampoc estendre'm moltíssim. També agrair, no he pogut vindre però perquè avui tenia classe, però el Francesc Riart m'ha cedit una sèrie d'imatges també per a la publicació de, diguéssim, restitucions idealitzades, no?, de diferents espais i també del jaciment de Sant Antoni de Calaceit, al qual estem molt agraït, i com també als meus companys de feina, de Moni Berrocs, el David i el Jordi, que m'heu permès també dedicar-me en les meves capsigranyades, també potser a vegades massa hores, però bueno, tots som, la filosofia de l'empresa és així, no? Hem de fer recerca i la recerca és això, vingui d'on vingui, de la investigació privada o investigació pública. I bueno, també volia agrair, evidentment, a la meva família, perquè m'han patit molt, sobretot la meva companya i la meva, que també és arqueòloga, l'Eva Miguel, m'ha ajudat molt també, en les disquisicions a casa, a vegades massa rocambolesques, i bé, ja ho tenim aquí, ara podem descansar una miqueta, i la meva família, evidentment, perquè, això ho volia destacar, perquè som, diguéssim, som d'orígens calaceitans, la meva mare és de Calaceit, la Maria Espina, casada amb el meu pare, a Gandesa, capital del Matarranya, capital de la Terra Alta, capital no, cultural del Matarranya, capital de la Terra Alta, diguéssim que tinc també uns lligams familiars lògics i evidents que també m'ha portat a fer un treball d'arrel tan personal, perquè en definitiva sabia que era un camí de llarg recorregut, això, no acabaria en 4 anys, sinó que m'ha costat 12, però bueno, diguéssim que tenia estar capficat precisament perquè és el que m'han fet estimar, és aquest territori, que si no el coneixeu ja heu d'anar perquè és preciós. I bé, i agrair també al senyor alcalde de Calaceit, el Josep Maria Sansenys, que ara us farà unes paraules, i el tinent d'alcalde, que també està aquí, el Josep Manuel Anguera, perquè us animo també, ara que ens coincidim aquí, de que una de les qüestions importants és fer excavacions actuals. Està molt bé fer treballs, s'han de fer, però crec que ara s'haurien de, la recerca a partir d'aquí, d'ordenar les coses, és seguir amb metodologia científica nova, actual, de mirar de fer alguna cosa, perquè els estudis que hem pogut fer al jaciment de Sant Antoni és molt més gran l'extensió excavable, hi ha sectors nous, que no se tenien en compte en el seu moment i que estan allí esperant a refutar, corroborar o no les meves hipòtesis en excavacions arqueològiques noves. I bé, moltes gràcies per la vostra presència i espero que discuteixeu del llibre. Moltes gràcies, Rafael. I veig que has fet treballar tota la gent de la casa, també. Tan presents com passats, vull dir, bé. Sí, sí. Bueno, ara, seguidament, us parlarà la Maite Miró, que és la cap del Servei d'Arqueologia, que ha tingut també acompanyants en aquest acte. Merci. Sí. Bona tarda. Bueno, jo seré molt breu, perquè després de tot el que heu dit, en primer lloc, voldria fer dues felicitacions. Una a l'autor per haver-nos obsequiat amb aquesta gran obra i l'altra al Museu d'Arqueologia de Catalunya per poder haver editat una nova monografia dintre de la seva col·lecció, continuant amb aquesta línia editorial, doncs, que tant ens ajuda a tots els arqueòlegs. Bueno, pel que fa a l'obra, no,
podria afegir gaires més coses a tot el que sí que s'ha dit. Ara que sí que voldria comentar, bé, com molts dels que esteu a la sala sabeu, jo porto ja no sé quants anys, molts, treballant en el mateix equip d'investigació que el Rafel Jornet. Durant tots aquests anys, evidentment, doncs, hem vist la seva constància, hem vist tot el que ha treballat, tot el seu esforç, a banda d'altres investigacions amb el que ha anat treballant amb la tesi doctoral. I el recordo treballant en les visites al Matarranya. També recordo les visites fetes justament al jaciment de Sant Antoni de Calaceit, un parell o tres de vegades, mentre estàvem excavant el jaciment de Banyoles, unes de les visites culturals que acostumaven a fer justament moltes vegades era el jaciment de Sant Antoni. Avui hi ha doncs, les seves explicacions, les visites també al poble, vull dir, que ens anava transmetent, doncs, i l'inici no, eren de tots aquests estudis. I bé, doncs, bueno, simplement bueno, encoratjar a que continuï les investigacions. Com molt bé ha comentat el doctor Sant Martí abans, vull dir, això hauria de ser l'inici de la continuació de noves recerques, ampliar tot el treball iniciat ara a la zona del Matarranya, sigui per ell, sigui per d'altres investigadors. Evidentment és un camp que està molt obert, hi ha moltíssims jaciments a explorar, tant en noves recerques com amb l'estudi de materials antics a tota la zona de Baix Aragó, Terra Alta. Continuen noves investigacions, com ara s'està fent justament la Terra Alta, el Coll del Moro, on també hi participa el Rafel Jornet. I bé, simplement doncs, encoratjar a seguir treballant i reitero la felicitació en nom del Servei d'Arqueologia meva pròpia, tant al Museu d'Arqueologia com al Rafel Jornet per aquesta magnífica obra. Moltes gràcies. I ara li demanem a l'alcalde de Calaceit que ens col·loqui a l'acte. També dir que per mi ha estat un plaer poder comptar la vostra presència en aquest acte, jo crec que del tot imprescindible. A més, heu vingut una delegació de Calaceit, això encara ens ha encoratjat més i ens confirma una mica que l'aposta que hem fet per aquesta publicació és una aposta bona. Per tant, benvingut, senyor alcalde, i li cedeixo la paraula. Gràcies, doctor Roda. Primer que tot, agrair la invitació del doctor Rueda i el Museu d'Arqueologia de Catalunya en aquest acte que per part nostra des de Calaceit perdó, no deixa de ser un acte extraordinari i d'una gran satisfacció que un membre descendent del poble hagi pogut i hagi fet aquest treball que segons com deia el doctor Sant Martí, clueix, tanca un segle, però esperem que això pugui continuar. El Rafel, per descomptat, per la meva part, l'haig de felicitar per l'obra. I tal com deies, intentarem des del petit ajuntament de Calaceit mirar d'ajudar amb el que poguéssim, sigui a través del Consorci dels Íberos de Dragó, en la qual formo part d'aquest consorci des de Calaceit, o sigui amb el que creguéssim oportú amb visites que es puguem fer o que es puguem parlar, sàpigues que sempre estaré obert a la teva disposició i a la que compingui per a poder arreglar dins de les nostres possibilitats el que poguéssim. A tots vostès també els agraeixo l'assistència
i els invito una vegada més a que vinguin a Calaceit perquè puguin disfrutar dels diferents puestos que tenim, sigui el poblat de Sant Antoni, sigui el Tossal Redó, sigui altres. I si no, a la fonda, que segur que dinaran o soparan bé. Res més que agrair la invitació, bones tardes a tots i a la seva disposició. Gràcies. I deixem per concluir aquest acte. No, espero que no... Una pregunta la podeu fer. Ara aprofiteu que tenen en Rafael i en Joan Sant Martí, vull dir que... I si no, vull dir que donaríem per acabar l'acte. Sí. Jo només vull afegir una cosa, que és que ara ja gairebé informalment, ja, com a amics... Sí. Aviam, el nostre amic Rafael Jornet no solament és un bon jan, que ho és, sinó que a més és una persona d'una modèstia extraordinària. Fins al punt que a vegades fa la impressió que fins i tot que no confiï prou en les seves enormes capacitats. Bueno, jo estic ben convençut que ara ha de veure clarament com són de grans, no? Aquestes capacitats, i que per tant no tanta modèstia, i simplement això no vol dir convertir-se en un pedant, que és una cosa molt diferent, però vaja, està ben clar, jo no tinc cap mania a dir-ho, que és un gran investigador en plena maduresa professional, com deia abans, si no és impossible fer un treball com aquest. Penseu que això està fet de principi a final per l'autor. Els dibuixos, que ja ho hauria d'haver dit, i no me n'he recordat, són obra seva. És una persona que coneix l'ofici en totes les seves facetes, des dels aspectes més bàsics fins a la capacitat d'elaborar un treball sociològic com aquest. Per tant, en fi, reiterava la felicitació i en fi, no me'n podia estar de dir-ho.